Què m'emporto del projecte? Per mi el projecte Diàleg a l'Aula és un aprenentatge personal. M'ha servit per conèixer els nens, per tenir una perspectiva més àmplia del que és l'educació i com resoldre conflictes, perquè també és una manera d'educar. Tenir les meves pròpies estratègies per posar-ho en pràctica amb els alumnes, que de vegades et manquen, no? Significa una forma de donar recursos i habilitats per resoldre conflictes, sobretot de forma positiva, tant als alumnes com als mestres. Conflictes que poden originar-se a l'aula, poden originar-se al pati, és una manera més positiva de resoldre i que l'intenti resoldre a ells, no sempre amb l'adult pel mig. Més que res una cosa que ells hi participin i ells siguin els principals protagonistes de la sessió, de la classe que portes a terme. Ha estat molt significatiu poder fer aquestes sessions amb ells, bàsicament perquè en el dia a dia no es coneixes tan profundament. I no en tenim gaires només nosaltres per parlar de nosaltres. Jo penso que si nosaltres també hem de gestionar les nostres emocions, que són molt importants perquè les tinguem controlades o les tinguem reflexionades per treballar-les amb els nens, i no en tenim gaires ocasions per fer-ho.